aquí se celebra la vinguda, l'entrada de Jesús a Jerusalem, llavors els reben amb rams d'olivera, de llaurer i de palma, i aquesta és la tradició catòlica, però això prèviament ve d'una tradició laica, que és la vinguda de la primavera, del canvi del solstici. Si tu agafes el costumari Amades, es descriu la tradició de la palma catalana des del 1870. Per tant, doncs, ja està inspirada al modernisme, al noucentisme. Si tu mires les forges de la Casa Ametller, de la Casa Batlló o de la Casa Lleó i Morera, tots són cucs, tots són flors, tots són columnes. Si tu mires la Sagrada Família, per mi és una palma. Fem l'estructura per un cantó, les flors i després uns cucs. I quan ho tenim tot llest, ho anem lligant un a un. Cosim les flors i els cucs fent la forma que creiem convenient. La gent em diu normalment, que difícils que són, i jo realment no ho veig molt complicat. Simplement és tenir paciència i que t'ensenyin com es fan. Els meus avis van començar a vendre palmes i palmons, calculo que fa uns 50 o 60 anys, i la meva mare ha seguit la tradició, i els fills, pues, per mig obligació, mig vocació, doncs hem continuat fent-ho, perquè des de petits és el que hem vist a casa fer de sempre, i encara que sigui imitant-ho, pues, hem seguit la tradició.